Bon dia, amics i amigues. Com sabeu, aquests dies se celebra el Dia Mundial dels Parcs i hauríem d'estar celebrant-ho campant per les muntanyes. Com no poirà el Parc Nacional d'Aigüestortes estan de Sant Maurici se les han pescat en portar-vos el parc en casa vostra. Les papallones són animals invertebrats, és a dir, que no tenen esquelet intern, que pertanyen al grup dels insectes. Sabeu quines característiques defineixen els insectes? Doncs us explicarem amb una llibreta de camp com la que ja us han ensenyat a fer el Francesc i la Montse. Tots els insectes, quan són adults, tenen un cap, un tòrax i un abdomen. A la part inferior del tòrax hi surten les 6 potes, 3 a cada costat. Per la part superior hi creixen les ales, 4 en total. Ens hi falten les antenes al cap, que seran ben importants. Si us heu fixat, a l'inici de la presentació ja avançàvem el nom científic de les papallones. Aquest nom, en llatí, signifiquen ales amb escates. Si poguéssim observar l'ala d'una papallona a sota d'un microscopi, veuríem que està formada per moltíssimes escates posades, igual que si siguessin les pissarres de les taulades del nostre Pirineu. Dins dels lepidòpters trobem les papallones nocturnes, que com el seu nom diu, volen majoritàriament de nit, i les papallones diürnes. Normalment són aquestes les que més coneixem i les que més criden la nostra atenció, però, compte, són el grup més petit. Hem tornat a agafar la llibreta de camp per explicar-vos el cicle vital de les papallones. Com ja sabeu, primer de tot, les papallones posen els ous a sota de fulles o branques. Dels ous sortiran les petites orugues tan petites com una ungla i la seva feina serà menjar, menjar, menjar de la planta nutrícia on els ha deixat sa mare per arribar a ser tan grans que puguin fer una crisàlide on passarà la màgia de transformació i d'on en sortirà una papallona adulta. Aquesta haurà d'anar a buscar a la seva parella per poder tornar a ficar els ous i començar de nou el cicle. Un dels objectius que tenen els parcs nacionals és conèixer millor la biodiversitat que s'hi troba. En el cas de les papallones, els seguiments per conèixer millor les costums i abundàncies de les papallones es diuen BMS. Dos són els itineraris que es fan estrictament a dintre del Parc Nacional, el 86 a Sant Maurici i el 167 a Toirigo. En zones properes se'n fan altres, com el de Gerri de la Sal, el de Casau o el de Planes de Son. Si entreu a la pàgina del BMS, podreu trobar tota la informació sobre aquests itineraris. Hi trobareu molta informació, des dels recorreguts que fan els investigadors per fer el seguiment de les papallones fins les espècies que hi troben cada any, així com gràfics sobre les abundàncies, la vegetació, l'entorn i molta informació que de veritat us pot ser útil per aprendre. És una pena, però hem d'anar acabant. Ens farien falta 1000 vídeos per poder explicar totes les coses boniques i divertides que tenen les papallones. No volem marxar sense deixar-vos aquest apartat de recursos perquè pugueu seguir aprenent. Primer parlarem de guies. N'hi ha de més senzilletes, però que van molt bé per portar al camp perquè pesen poc,
i d'altres més completes que podreu utilitzar una vegada arribeu a casa amb la vostra llibreta de camp. També us posem a sobre la taula aquest joc de cartes, que mentre jugueu en família us servirà per aprendre moltes coses sobre la biologia de les papallones. Un altre material que teniu a l'abast a les botigues del Parc Nacional d'Aigüestortes és una caixa de papiroflèxia amb la que fer 7 de les espècies més emblemàtiques que podeu trobar al parc. Us hem preparat un vídeo perquè veieu que és superfàcil de fer i us animeu a provar-ho vosaltres. Doncs això és tot, de modo que vos hagin entrat moltes ganes de pujar bé per paioles i vos animi a veure els altres vídeos que han premanit. Sabem més que sobretot que ho estem molt cuidadosos en no molestar-les. Vos vedem, Leu!